Estem en el Pla d'Accions per l'Adaptació al Canvi Climàtic, conjuntament amb dues reserves de la biosfera com a territori. Una és la reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre i l'altra la reserva de la biosfera del Montseny. L'Alt Penedès, com a territori, està aquí dintre també en aquest projecte Life Clinomics, liderat per la Diputació de Barcelona. Aquesta prova pilot consisteix en generar l'Observatori de la Sequera, que alhora consisteix en instal·lar uns sensors d'humitat al subsòl de les vinyes de diferents indrets de tota la comarca. Sabent quina humitat té aquest subsòl, podem saber com s'han de conrear les vinyes i sobretot en èpoques de sequeres més dures com hi ha hagut recentment. Tenim un total de 6 punts de mostreig i a cadascun d'aquests punts hi ha 3 sensors en profunditat. Les ubicacions són al costat de les estacions meteorològiques automàtiques que té el Servei Meteorològic de Catalunya a la comarca de l'Alt Penedès, que són a Canaletes, a Font-rubí, la Granada, Sant Martí Sarroca i Sant Sadurní d'Anoia. I a més, hi ha un punt extra que patrocina l'Ajuntament de Sant Sadurní a l'Escola d'Agricultura d'Espiells. El projecte, amb els meus companys de l'IRTA, fem el manteniment i la monitorització dels sensors, veiem que tot funcioni bé, estem en contacte amb les vinyes col·laboradores i després l'Observatori de l'Ebre fa càlcul sobre les dades que els enviem, recopila la informació meteorològica i amb el càlcul dels índexs d'humitat en l'IRTA tornem a recuperar aquestes dades, fem la valoració i uns suggeriments de gestió i enviem als usuaris finals el butlletí que elaborem de manera setmanal. Nosaltres sabem el que ha plogut, però exactament quan tenim en el sol, quan s'ha evaporat, no ho sabem. De manera que aquesta informació que ens donen aquests sensors i que s'emeten per aquest emissor, doncs cada setmana tenim un informe de l'humitat que hi ha a les arrels de la planta. Vosaltres veureu que hi ha vinyes que s'han llaurat, com aquest tros d'aquí, que està llaurat, de manera que les males herbes que competirien per la humitat amb la vinya es moren i deixen de competir. Llavors conservaríem tota l'aigua per la vinya si considerem que la vinya està patint i la poca aigua que ha caigut ha de ser per ella. A més, al treballar la terra, doncs tenim que hi ha molt aire al mig de la terra i es fa com una capa que protegeix la temperatura fresca de sota amb l'aigua respecte a la calor que fa a fora. Sobretot això a la primavera i estiu és molt important. Si tenim una vinya que és molt productiva, que treballa moltíssim i que va molt sobrada, llavors deixaríem sense llaurar cap herbosa, com en aquesta altra passada, de manera que hi ha la competència de les herbes i la vinya no tindrà tanta força perquè tindrà aquesta competència amb la capa herbosa. És a dir, que depèn de la producció que tenim, doncs podem pensar si llaurem o no llaurem i coneixent nosaltres també la humitat que tenim cada setmana a la vinya. En principi, a veure, això és una prova, però és molt interessant, està funcionant molt bé. Aquest any doncs, va ploure molt, com sabreu, sobretot a la primavera, i no va haver-hi molta variació perquè sempre estava molt humit. Però els anys futurs segur que serà molt interessant de tenir un testificador, però és que aniria bé tenir un testificador quasi a cada parcel·la per conèixer millor exactament què és el que està passant a sota terra. Doncs és una informació objectiva, igual que veiem les notícies del temps després del telenotícies, doncs això seria una mica l'aplicació bàsica. O també les previsions de neu per les pistes d'esquí, doncs això és una informació per l'agricultor que l'ajudarà a tenir dades més objectives en les que basar-se per fer la gestió quotidiana del cultiu. És important perquè hi ha grans cellers que sí que disposen de pressupost per poder tecnificar àmpliament les seves vinyes, però d'altres no en tenen, són productors que per compte d'altres, són aparcers o són cellers més petits que encara que facin tota la cadena del producte, i compartir aquesta informació pot donar eines perquè tota la comarca estigui més tecnificada i sigui més competitiva.